Senyora presidenta. Senyor president, avui hem interpel·lat una vegada més en el seu govern sobre un dret que reconeix la Declaració Universal de Drets Humans, la Constitució espanyola i el nostre Estatut d'Autonomia. Me refereix que el dret a la salut com un dret fonamental. Dret que per decisió política vostès, senyors del Partit Popular, han negat a molts de ciutadans que resideixen a les nostres illes. Vostès han pres una decisió política molt clara: estalviar dobbers, minvar despesa pública a costa del dret a la salut de molts de ciutadans. Han posat preu a la salut de ciutadans de diferents col·lectius de la nostra societat, precisament en els col·lectius més fràgils i més febles. Per això li demano, encara creu que el Reial Decret 16/2012 ha millorat la salut dels ciutadans? Moltes gràcies. Té la paraula el president del govern. Moltes gràcies, senyora presidenta. Moltes gràcies, senyora Armengol. Miri, el Real Decret Llei 16/2012 se va aprovar dins el context d'una sèrie de mesures precisament encaminades a seguir mantenint el sistema sanitari a la nostra societat. Precisament com a conseqüència d'aquest manteniment estan garantits els drets de protecció de la salut de tots els ciutadans d'Espanya. I aquí a les Illes Balears, la salut pública és universal, de qualitat i sobretot gratuïta. Moltes gràcies. Senyor president, el que ha succeït és molt greu. Ha mort una persona. Ha mort una persona perquè vostès han renunciat al dret a la sanitat universal, que ja no existeix a Espanya ni tampoc a les Illes Balears. I li diré, qui se n'han cuidat des del minut 1? Magníficament, els metges de Camp Picafort que han fet objecció a les seues polítiques. No el fa reflexionar que els professionals d'amagat hagin d'atendre en contra del que diu el govern? No el fa reflexionar això? Des del minut 1, l'Ajuntament de Santa Margalida, que s'ha portat des del primer moment a favor d'aquesta persona. Des del minut 1, les ONGs que li han dit a vostè en persona, dia 27 de març en el Consolat, el que estava succeint. Què va fer després vostè, senyor president? Res. Això és lo trist, res. Jo li proposaré el que crec que és ineludible que faci per restituir la sanitat universal en aquesta comunitat autònoma. Ha de cessar el Consell Sant Celoni. No pot ser que no s'assumeixin responsabilitats polítiques en un cas tan greu. Ha de posar un recurs en el Tribunal Constitucional com han fet altres comunitats autònomes contra aquest Reial Decret que és cruel. Ha de cercar mecanismes immediats per atendre a totes les persones que resideixen a les Illes Balears i donar la targeta sanitària a tothom, com ho fa Andalusia, com ho fa el País Basc, com ho fa Canàries, com ho fa Astúries, com ho fa Catalunya i com ho fa Galícia. Deixi de cobrar els 10 euros per targeta sanitària a tots els ciutadans d'aquesta comunitat autònoma i accepti la comissió d'investigació que han demanat en aquest Parlament. Avui ha quedat palès que s'ha d'investigar i s'ha d'investigar de forma pública, que tothom sàpiga el que ha succeït amb el cas d'Alfapam i que tothom sàpiga com estan aplicant el Reial Decret a les nostres illes. No mos fiem de les seves investigacions privades, senyor president. Miri, li seré molt clara, perquè la situació és molt greu. Vostès han travessat una línia vermella, han passat tots els nivells, senyor president, han traspassat tots els límits. Quan una persona perd la seva vida degut a les polítiques cruels i egoistes que estan aplicant, senyor president, aquestes polítiques s'han de rectificar. Moltes gràcies.